Hola, bona vesprada. El sector audiovisual reclama un model de televisió de qualitat basat en la producció pròpia valenciana i que trie els projectes en funció de criteris independents. Així ho ha expressat en la Comissió de les Corts que elabora la llei per a recuperar un nou servei autonòmic de radiotelevisió. La veu del sector audiovisual s'ha escoltat avui en les Corts en tota la seva realitat. Els actors i actrius al País Valencià suportem un atur del més del 95%. Això ha provocat l'exili de molts d'ells, entre els quals em trobe, i la pèrdua d'un talent intergeneracional que és molt difícil de revertir. Recordo els dies previs al tancament parlar amb alguns dels que tenien la responsabilitat de prémer el botonet del qual depenia que la radiotelevisió continuara o no en funcionament. I la resposta era que eren ordres de partit, com si un partit polític estiguera per damunt de l'interès d'un poble. Els profesionals reclamen criteris objectius en la elecció dels projectes. Creemos también que hay que regular el modo de contratación a las empresas de servicios. Hay que establecer una serie de mecanismos de control para evitar contrataciones caprichosas, desmedidas y sin criterio. I s'ha insistit en la independència i la professionalitat. S'ha d'evitar l'amiguisme i el clientelisme cap a determinades productores que venia prevalent en el passat a l'hora d'assignar els projectes. Aquesta independència assegura que els projectes de més talent siguin els que tiren endavant. A més, es posa l'èmfasi en un nou model de producció pròpia. El punt de mira és un punt de mira de proximitat, d'apostar per la ficció de qualitat, apostar per els continguts fets per productores valencianes, que pareix mentira, però això no va ser la tònica de la televisió de l'última etapa, no? Els professionals no entren en la plantilla o en el pressupost, però sí que volen una nova radiotelevisió valenciana que siga de qualitat i de referència.